passat hem parlat d'interioritat. Potser recordar una cosa fonamental. Quan parlem d'interioritat, no parlem d'una cosa contrària a l'exterioritat. El que suposa l'interioritat no és l'exterioritat, perquè la nostra vida sempre obertura als altres. El que suposa l'interioritat és la superficialitat. Això és el que suposa l'interioritat. Per tant, la interioritat és una forma de viure la nostra vida, la nostra feina, la nostra relació, a fons. Això és la interioritat. Si no, fàcilment comencem a replegar-nos, a centrar-nos en nosaltres mateixos, a perdre'ns en un mou. I al contrari, la interioritat autèntica porta a obrir-se a l'altre, però a l'altre com a altre, amb noms i cognoms, amb realitats riques, humanes, etc. I això és interioritat. I això ens fa falta molt a la vida d'acció, no? Que tingui aquesta càrrega de profunditat humana. Això seria la interioritat. Una altra cosa que també vam dir l'any passat, i ara és el que te volia subratllar, que la nostra acció és molt important el tuificar. Tuificar, que sempre estem amb tus, amb persones, sempre hi ha un tu. Encara moltes persones que heu parlat dient, estic a l'administració, estic a l'organització, estic a un despatx. Mira, encara que aquell matí no vegis a ningú i estiguis a l'ordinador, allà hi ha molts tus que depenen de tu. Hi ha moltes persones amb neguits, amb necessitats, amb preocupacions, a les quals aquell ordenador hi està destinant-s'hi. No parlem que moltes coses, he de despatxar amb una persona, he d'escriure una carta, he d'atendre aquella persona, però sempre hi ha un tu el que fem nosaltres. I és important aquesta realitat, tenir present que sempre hi ha un tu, tuificar la nostra acció, carregar de tu, de relació personal amb un tu. Dues coses que volia subratllar l'any passat, em van sortir moltes, però no seria ara el cas de fer un resum, però potser també ens situa per allò d'aquest any. Hem tornat a posar un títol, no? Espiritualitat en l'acció social. Que la idea d'espiritualitat fàcilment a moltes persones és com l'aigua destil·lada, incolora, inodora i insípida. Parlar d'espiritualitat, reina santíssima, De seguida ens imaginem ja unes monges allà amb el cap, que Santa Teresa, les encapotades, deia ell, amb el cap baix, o aquestes persones que trobem a la missa de matí, que van allà, que abans d'anar a la plaça, doncs van anar a missa per aprofitar el temps, perquè el de matí és molt llarg i es desperten d'hora, doncs això, i hi ha moltes que hi van. Però hi ha moltes que hi van per autèntica devoció, també, no? Però hi ha de tot, Tenim el món de los beatos o beates, no? Seria, no. L'espiritualitat també es defineix de moltes maneres. L'altre dia, precisament, rebia una revista nord-americana i parlava d'espiritualitat i deia, com? Una definició. És la forma com les persones o els grups, la forma com les persones o els grups viuen les seves vides davant de la transcendència. La forma com les persones o els grups viuen la seva vida davant de la transcendència. Aquí no hi surt Déu, Però sí que parles d'alguna cosa que és més que la pura materialitat dels fets, de les coses que faig, hi ha com un rerefons, com una altra profunditat. Recordeu? I en això sí que s'identifica, segons quina concepció d'interioritat, interioritat igual a espiritualitat, segons com s'entengui la interioritat. L'any passat us recordava, i amb això també em palmo coses, aquella obra d'André Comte-Sponville, aquest filòsof francès, que ell es confessa ateu i diu, jo sóc ateu, però no estic disposat a que amputin la meva ànima. Jo sóc ateu, però jo sóc capaç de comunió, sóc capaç de sentit de la vida, sóc capaç de gratuïtat, tot això sóc capaç i sóc ateu. Per tant, hi ha un quelcom més. Una persona que viu la realitat com un quelcom més d'allò que és verificable, computable, i així parlaríem d'espiritualitat. Per tant, potser l'espiritualitat es podria traduir, ja que no fem el curs d'espiritualitat, però per entendre'ns aquest matí, com viure la vida a fons. L'espiritualitat, viure la vida a fons. Fixeu-vos, un mestre d'espiritualitat va ser Jesús de Nazaret. I Jesús de Nazaret no era sacerdot. No era monjo, hi havia monjos en aquella època, no el conra. No era un home d'església, diríem avui, d'una associació, d'una CUX,
No, no era ni fariseu, ni el servit, no, no, d'això. Era un home del carrer, un home del carrer. Treballador manual, vivia la vida de la gent i tot plegat. Però va viure la vida a fons. Va passar fent el bé, diu. Va ajudar els qui patien. Va alliberar de tots els neguits que passava la gent. Tenia una paraula que era diferent de la dels altres. I parlava amb autoritat. Aquest és l'home espiritual. I naturalment hi havia Déu i el Pare la seva vida. No ho diu a profunditat ell, però la seva Déu. Viure la vida a fons. Diem això. Per tant, naturalment, és allò que deia el filòsof francès, Henri Bergson, ja feia anys, que el nostre món necessita un suplement d'ànima. El nostre món necessita un suplement d'ànima. Llavors vivim a la pura epidermis de la realitat, de les coses. I el que ens falta és viure la profunditat de les coses. Això és el que ens falta, aquest suplement. Per tant, a l'exposició d'ara farem dues parts. Mirarem els destinataris de la nostra acció i segon, ens mirarem a nosaltres mateixos, que som les persones que desenvolupem l'acció. I després, com un mer d'apèndix, que anomeno el factor cristià, una consideració sobre el cristianisme final, ja que en definitiva som un sector social dins de l'àmbit de la companyia de Jesús. I no, la companyia de Jesús es diu companyia de Jesús. I què hi fa Jesús amb tot això? De què fa el cristianisme? Doncs faríem al final una reflexió sobre això. Però el primer, tot i que pot haver-hi alguna relació directa també amb cosa cristiana, però és una cosa que té un valor en si mateix prescindint del cristianisme. Una primera cosa és l'acte polític de la misericòrdia. Vaja paraula, vaja paraula. Misericòrdia es pot dir per compassió. Sabreu que és de les coses que aquests últims anys s'ha escrit força? Recordo que en poc temps a la revista Judith de París sortien tres articles sobre la compassió. I que fa cosa d'un parell o tres d'anys, una cosa així, es parlava a les escoles de negocis, S.A.D.S. i S., però anem a Santa Clara de Califòrnia i tot, la necessitat de formar empresaris compassius. Toma, imagineu-vos la direcció de Zara, la direcció de la Corte Inglés, empresaris compassius. Què és la compassió? Que la realitat sofrent de l'altre m'afecti a mi. Això és la compassió. Que això que aquesta persona pateix m'afecti a mi. Això és la compassió. Oi que si el meu fill doncs ara té una pneumonia, m'afecta. Si la meva mare té Alzheimer, m'afecta. M'afecta, això. No simplement estic informat sobre això i dic, realment, és quina pena, se l'ha d'ajudar, etc. Hi ha un pas més que saber sobre això, que això m'afecti. Que això m'afecti. Per això, aquest d'això, Louis Debret, que s'ha dit aquest moviment, una associació francesa, economia i humanisme, deia l'acte polític de la misericòrdia. Que ben dit està. Quan em comença a afectar el sofriment de l'altre, de l'altra persona, es desencadena ja el primer pas de la revolució. L'acte polític de la misericòrdia, deia. Em sembla que l'any passat us parlava de la diferència que hi ha sobre saber té o saber sobre. Saber sobre, saber molt, tenim molta informació. Vull dir que la premsa, la televisió i el Google i tot plegat, jo sempre dic el mateix, a qualsevol centre, agafem-hi el batxillerat, de batxillerat, nois i noies, 17 anys, el que sigui, fes-me un estudi sobre la fam en el món. I al cap d'una setmana et vem 50 folis a la base de Google i el que sigui. Però ai que no pugui anar a aquell concert que ja fa 8 mesos que m'havia apuntat perquè s'havia de pagar per aquell concert d'això, que no hi pugui anar a aquell concert. Sobre la fam del món en sé molt. Però de la fam del món no en sé. De la realitat no m'ha passat per mi mai allò. Allò no m'ha afectat. Ho conec però no m'afecta. Ho conec però no m'afecta. És la importància. I com que ho conec ja faig alguna cosa, eh? Però com que no m'afecta, no faig el que fa la mare, que quan el seu fill té pneumonia, o el que fem els bons fills si la nostra mare o el nostre pare té Alzheimer, com ens mobilitzem? Tot comença per deixar-se afectar. Deixar-se afectar.
I això, naturalment, és una actitud habitual que hem de tenir a la nostra junta i potser ens hem apuntat doncs, a un centre, a una associació o un projecte social perquè tenim bona voluntat i volem col·laborar-hi. Però potser que col·laboro una mica com si col·laboraria el dia que es fa la festa major i tots col·laborem a fer una obra bona de col·laborar a la festa major o fem una altra obra bona i aquesta encara és més important. Però ho faig perquè vull fer una obra bona envers els altres. Hi ha persones que no, que ja s'hi afecten perquè això m'ha afectat i he de fer alguna cosa pels sindicats. O he de fer alguna cosa pels nois i noies del barri que estic veient que el que els hi està passant. Ja m'ha mogut això. Jo diria, sigui abans o sigui un cop ja hi estic dins d'un moviment, un centre, hem de passar perquè que ens afecti allò. Si no ha sigut el punt que ens ha mobilitzat, almenys viure de tal manera, la empatia, posar-me de tal manera en la situació de l'altre, que ens canviï una mica a la nostra forma de fer i de viure la feina que fem. La empatia, posar-me dins del sentiment de l'altra persona. Ser-hi dintre, com ho viu aquesta persona? Què li està passant a aquesta persona? Què significa per aquesta persona aquesta realitat? Per tant, una actitud que hauria de ser habitual. L'Abbé Pierre, la majoria us deu sonar, però com que els anys passen, ja potser no, l'Abbé Pierre en França i en el món diria així, com el pare Manel, d'aquí, doncs l'Abbé Pierre en gran, és el pare Manel en gran, no? Un capellà francès que havia estat a la resistència contra els nazis, va estar al costat del sense sostre, va crear el moviment d'Emaús, de drapaires d'Emaús, després va estar a l'assemblea francesa, va ser l'home més popular de França, al costat dels ocupes, del sense sostre, dels homosexuals, movent-se d'un i avall, i d'això. I un dia li deia, m'han dit que sóc un home d'acció. No, el que sóc, un home de passió, que ben dit. No sóc un home d'acció, sóc un home de passió. Per això sóc home d'acció. Sóc un home de passió. Qui comença la revolució? Us imaginareu què seria el món si en el Fons Monetari Internacional, en el Banc Mundial, el Consell de Seguretat de la ONU, no solament sapiguessin el que saben molt bé la quantitat de nens que s'estan morint en aquest món, en el món, per la fam. La quantitat de progrés que hi ha en moltes nacions materials perquè han de fabricar armamentisme i per tant no els interessa que s'acabi la guerra. Aquell progrés que comença a sortir de la crisi a costa de que molta gent estarà molt millor i altres estaran pitjor. Tipus. Però si en aquestes esferes altes hi hagués gent de compassió, llavors, ara aquesta seria l'autèntica revolució. La misericòrdia, la compassió, que el dolor a l'altre m'afecti. És com el primer principi de l'eficàcia d'un moviment, d'una acció, d'un centre que ens afecti de debò el sofriment, la necessitat, la precarietat de l'altra persona. Polític, però. L'acte polític de la misericòrdia. No es tracta simplement de sentir i de fer l'obra bona. Simplement caure en això que diem a vegades, ho exigirem, però el pur assistencialisme, resoldre problemes en l'immediat. No. La nostra acció, que arrela amb un sentiment de que m'afecta l'altre, ha de tenir una dimensió política. És a dir, actuem dins d'un context social, ciutadà, polític, que vol dir això, la polis, no? La ciutat, la societat. No som una cosa que s'està fent aquí, sinó que estem dins d'un punt d'interrelacions que ens n'hem de servir i a les quals hem de servir també. No podem prescindir d'aquest context en el qual està fent-se la nostra acció, la política. Lo qual vol dir que també tenim consciència de les causes del mal que està passant. No solament estic dins d'aquest àmbit ampli, sinó que jo, que treballo pels nois i noies, que treballo pels immigrants, que treballo per les persones grans, que treballo per les persones que estan a les presons, he d'anar tenint consciència de quina és aquesta realitat i quines són les causes del mal. No? Que bonic és anar a una presó, anar a les més noves, brillants, posem brillants tots, això. És la rehabilitació del pres, és el principi constitucional. I com estan les presons i com surten i per què? Per tant, hem d'anar-hi. Les causes, Ser-hi dins d'aquest context, ser conscient de que... I per tant, la nostra acció és fer i lluitar sempre. Fer i lluitar.
És a dir, anar contracorrent. És anar contracorrent. Només els peixos morts van a favor de la corrent. Anar contracorrent. Què vol dir? L'actitud de denúncia, la proposta d'alternatives, etcètera. És aquesta realitat. L'acte polític de la misericòrdia, però acte polític, la misericòrdia es fa política. Se situa en un context més ampli. I això a la llarga suposa anar conreant, anar treballant en nosaltres i en el grup el sentit de l'utopia. Ja sabem que l'utopia, sobretot amb l'adjectiu utòpic, té mala premsa. Estem a la lluna, sempre penses en coses que són impossibles. Recordeu allò d'Helder Cameron, no? Diu, quan una persona somia, és una il·lusa. Quan diverses persones somien juntes, és una utopia. Si nosaltres en grup som capaços d'idear un futur diferent, d'aspirar a una societat diferent, a un món nou, a una societat diferent, etc., comença l'utopia. Per tant, l'utopia ja sabem que, sabeu una mica, encara sabem el grec per dir telèfon, no? Que és parlar de lluny, doncs el grec per saber que utopia vol dir allò que no està enlloc. Utopia vol dir enlloc. És allò que no existeix. L'horitzó no existeix. Però jo sé que allà hi ha el Matagalls, o hi ha la Neto, o hi ha la Mola. I cap allà vaig pujant, cap allà vaig pujant. I no hi arribo, però l'horitzó no l'agafaré mai. Però allò, què fa? M'inspira i em mobilitza. Dues coses, l'utopia. Ens fa dues coses. Ens inspira. Val la pena anar cap allà. Que les relacions siguin diferents. Que els nois i noies tinguin una societat millor que l'hem tingut nosaltres. Que la fam disminueixi entre els nois i noies. És l'ideal. Això no solament m'inspira, sinó que em mobilitza, em posa en moviment. Em posa en moviment. Això l'utopia em podem dir, doncs, en cristià, el regne de Déu. Però fixeu-vos que l'utopia, precisament, quan és autèntica, com que és una cosa que sé jo, que mai l'aconsegueixo del tot, justifica una cosa que és molt important en la nostra acció política. El mentre, en castellà ho diem molt sovint, el mientrestanto. Ha de canviar la cosa, eh? Els nens i nenes han d'estar ben alimentats i hem de treballar a l'Ajuntament, a la Generalitat i fer manifestacions i coses. Bueno, però hem de muntar menjador, eh? El problema no el resol, però mientrestanto. L'utopia s'ha de consumir sempre al mentre, mientrestanto. Però mientrestant, si no utopia, arriba el conformisme. Ja estem fent la nostra obra, ja tenim, tots estem, funciona molt bé aquesta entitat i tot plegat malament. Com veieu, s'han d'articular molt bé aquestes coses, dues coses de l'enunciat aquest de l'Hebre. L'acte polític de la misericòrdia. Des de la misericòrdia, hi ha la política. Però una política que es nodreix de que m'afecti el sofriment de l'altre. Tant dues coses sembla importants en aquesta acció nostra. Tercer, la lucidesa. Si m'afecta el sofriment de la persona, si jo veig que he d'emprendre algun tipus d'acció, quina acció? Per tant, convé una aproximació a la realitat lúcida per veure com realitzar allò que entenc. La lucidesa, sobretot en el món cristià, però no és una paraula cristiana, que la trobaríem a Aristòtil, 4 segles abans de Jesucrist, es diu la paraula discerniment, que és una paraula neutra. Després, quan se subte, és la popularitat amb Sant Ignasi, tot estava a la Bíblia, el Nou Testament i l'Antic Testament, i fora del món cristià, el discerniment. Podríem la paraula lucidesa, però no pensar en seguida en Sant Ignasi, que no s'ha de pensar de seguida en Sant Ignasi. L'altre dia, precisament, vaig rebre encara un llibre francès, està gruixudet, sobre el discerniment en l'acció social i professional. D'acord? L'acció social i professional, discerniment. No solament si prego, si no prego, com em relaciono amb la família, com porto la meva vida interior, està bé, molt bé. No? Però la lucidesa és una realitat de la política. Subratllo 4 coses de la lucidesa, aquesta lucidesa crítica a l'ordre, com passar, dèiem, d'aquesta situació que m'afecta el sofriment de l'altre, passar realment a la política, a l'acció sociopolítica, que és la nostra. Primera cosa, l'anàlisi de la realitat. On som i què passa. Estic a
la ciutat vella, visca Bellvitge, visca Cornellà, a una zona de Badalona, estem a Lleida, i a quina barrillada, què passa? Un coneixement de la realitat, del context en el qual ens movem. El context és bàsic. El context vol dir realitats de l'entorn i com són les persones. Una cosa perquè veieu a vegades com enganya la sort. Alguns coneixereu l'Ignasi Enciso. Ignasi Enciso és un company jesuïta que ha estat 30 anys al Txad, aproximadament. Jo hi he estat als llocs del Txad on havia estat ell, no? Era l'home potser que hi vivia més austeritat, vivint en una cabana, en l'únic luxe que tenia l'aigua destil·lar, l'aigua filtrada, no? L'altre vivia com tots els d'allà. Quan tornava a quedar X temps a Europa, la Fundació Pasteur de Lió l'esperaven perquè era un laboratori ambulant, portava tots els bitxos que es podien agafar. Era d'això, bé. I ell allà vivint. Bé, al cap de 30 anys ha tornat i viu en una barriada de Girona. Immigració, droga, gitans, robatoris, això. Molt més dur que el Txad. Molt més dur que el Txad. El context, molt bé, allò és pitjor que això, no depèn. El coneixement de la realitat, eh? El coneixement de la realitat, com és aquesta realitat? Com és aquesta realitat concreta? El coneixement, primera cosa. Segona cosa. Desfatalitzar la realitat, segona cosa, desfatalitzar la realitat. Les coses no passen perquè sí, oh, ja va. Encara guardava, perquè la gent són bona gent, en general la gent és bona gent, ara a vegades som una postal que recordo de Mèxic, amb una gran postal de la, em sembla que era la Biblioteca Nacional d'allà, i em deia la persona com un dia, quina cosa, eh? Amb un progrés tan gran, tan bonic, quins contrastos, eh? Tanta miseria. Però simplement com dir, mira, passa això. Passa això. Que és un gran progrés i molta misèria. Bueno, no. Hi ha una certa correlació amb les coses. Ara, els que rebeu crisi i justícia, si no podeu agafar, en l'últim d'això. Sortida de la crisi o maquillatge estadístic? Estem sortint de la crisi. Ja està? Què vol dir? Què està passant? Com ho interpretem, això? S'està dient, sortim de la crisi. Aquí no hi ha maquillatge. Cal desfatalitzar les coses. No les coses passen perquè sí, passen per alguna cosa i hem d'interpretar. Desfatalitzar vol dir interpretar la realitat dels perquès, de les causes de les coses que passen. Tercer, aproximació integral a la realitat. Un cop ja miro les coses, un cop em faig càrrec una mica del que passa, per què passa i d'on ven les coses que passen, això no solament és una cosa del cap, sinó que és una cosa del cor. És l'aproximació. Aproximació integral vol dir amb cap i cor. Amb cap i cor. Tornem al principi de misericòrdia, del començament. Això que està passant és veritat, així. Però això em subleva o no em subleva? Això m'incomoda o no m'incomoda? O em deixa tan tranquil? I per què? Per tant, és una aproximació no purament freda, purament de despatx, purament de dades sociològiques, sinó que hi ha un component humà. És a dir, l'acció social nostra no és simplement una acció administrativa a seques, sinó una acció profundament humana. I aleshores, doncs, arribar a la mediació concreta. Quart pas, arbitrar, decidir què fem. Una mediació. Per arribar a aquella utopia, en la situació que vivim, amb aquesta anàlisi que hem fet de la realitat, què podem fer nosaltres? Per no d'entrada, mira, com que nosaltres podem fer, comprem detergents, anirem a un país que passa fam a vendre detergents. Home, no. No és el que nosaltres podem donar, sinó el que la gent necessita. I suposat el que es necessita, què és el que nosaltres podem donar, el que tenim? Com anem amb això? Per tant, arbitrar les mediacions concretes per respondre a això. Aquí sí que valdria allò que diem, ja aquell tòpic, quan parlem de globalització, pensar globalment, actuar localment. Pensar utòpicament, actuar concretament, en el concret, contextuadament, si voleu. I aquí sí que, quan arribem a lo concret, ens hem d'empassar una cosa molt concreta. Hem de ser utòpics, però hem de ser molt humils.
Resulta que davant d'aquest gran problema, el que oferim nosaltres és una cosa molt petita i humil. Tota mediació és humil. El que és gran són les idees pures. Hauríem de fer això. Hem de solucionar aquest problema del barri. Això és preciós. Unamuno deia, les idees pures creen bocio. A base d'idees pures surten paperes. És hi ha gent que hem de fer. S'hauria de resoldre això. Les coses van per aquí. Bueno, però i aquí què podem fer nosaltres? Nosaltres aquí. És a dir, tota concreció davant de la veritat és modesta, és humil. I ens hem de passar la humilitat de les nostres realitzacions. Que no vol dir que sigui poc. Bé, una cosa ben concreteta, ben senzilla, no? D'aquest estiu. Una cosa ben coneguda, nens i nenes desnodrits. Una cosa alarmant, no? Un fet. I què passa? Doncs veig que això s'accentua analitzant-ho perquè resulta que el mes d'agost s'han acabat ja els casals i s'han acabat les actuacions. Això realment em colpeix. Què fem? Doncs organitzarem ara doncs, un centre obert el mes d'agost a Cornellà, a tal lloc. Una realitat, una anàlisi de la realitat, un veure, pum, i una solució concreta. Aquí, un acord ben humil i ben concreta. Per sobre, arribar a mediacions concretes d'acord amb la realitat del que passa. El que passa és que l'agost no toca. Bé, no toca. Si el teu fill estigués malalt el mes d'agost o no mengés el mes d'agost, què faries? M'ha afectat o no m'ha afectat això? I per tant, què hem de fer? Que ens en sortim. Com veiem, la lucidesa crítica. La lucidesa crítica. 4. Creure en el petit. He posat el petit entre cometes, no vol dir la persona petita, vol dir persones petites i coses petites. Allò que a vegades no compta, que no té apariència. I és la cosa més fecunda. Primer comencem per les persones petites. No sé si segur que heu llegit que quan van elegir el nou papa, que va francès, i anava a acceptar un cardenal brasiler, li va dir: no t'oblidis dels pobres. Això que li van dir a l'orella. No t'oblidis dels pobres. Per què? Perquè és del que ens oblidem. És del que ens oblidem. Es munten coses, es van veient coses i al final el més pobre i desvengut queda de tercera divisió regional. No t'oblidis. Els nens, els ancians, els discapacitats, les persones que tenen poca gràcia. I el perill és que quan una sessió va creixent, a vegades, va patint això, eh? Que van quedant una miqueta menys ateses, realitats més pobres, menys brillants i més desvalgudes. Els petits, les persones petites, com hem descrit, que poden ser criatures o persones grans, o persones rebotades, o aquelles que tenim sense sostre, etc., tenen tres coses importants. Primer, la dignitat. Tota persona té una dignitat. La dignitat de la persona. Costa, eh? Jo recordo així les experiències que tinc amb la coordinadora contra la marginació, doncs a l'època ara estic més a la carena, però està a vegades més ficat a la part d'expressos i tal. Bé, doncs nosaltres sempre el president que teníem, sempre, o la presidenta és una persona que venia o de la presó, etcètera. Després hi havia el secretari general, que és el que portava la cosa, però la presidència estava sempre. I me'n recordo que una vegada vaig anar al notari per una cosa. És que anar pel passeig de Gràcia amb una persona que va amb samarreta, amb les cames tatuades i que la gent se l'està mirant i que anem junts allà fent d'això. Bueno, si ho haguéssim pogut fer d'una altra manera, millor. Doncs la dignitat de la persona, la dignitat de la persona. Tota persona té una dignitat, sigui com sigui, aquesta persona. Segon, és important com a antídot de la societat en la que vivim. Per què? La política, el màrqueting, etc., oblida realment la realitat dels més pobres. I per tant necessita un antídot. No que sigui, que no hi ha gent d'altres persones, però és que algú ha d'anar en direcció contrària del que la societat afavoreix. Que de si aquesta persona, com que ja és millor, i és aquesta persona ve de la marginació, però té molt talent i té moltes qualitats, aquesta fàcilment, però en canvi aquella altra,
queda més arraconadeta. I en tercer lloc, convé també desenmascarar la falsedat dels VIPs, de les very important persons, de les persones importants. La nostra, es donen medalles a les societats, inclús a l'Església, a autèntics gàngsters, autèntics mafiosos i mafioses. I els tenim en gran respecte. I que estan a des... algun lloc s'ha de fer, ha de ser una mica profètic d'on està el valor autèntic i la realitat autèntica. Aquella persona, mira, és molt senzilla, però és honrada. És una persona, almenys té un bon cor. És una persona que no té cap títol, però té bastanta més humanitat que aquesta altra persona. I això també és important, eh? Que hi hagi aquests llocs. I això és en una societat convé. Això quan a les persones. Però un altre assumpte són també les coses petites. No solament les persones, deia, sinó les coses petites. Bé, amb això no és una mena de defensa de la pusil·lanimitat, que ens faci por fer una gran organització, que ens faci por fer servir grans mitjans. Quan això convé, endavant, endavant. I s'ha de fer, s'ha de fer. Per tant, hem de ser pusil·lànim, encongits, petits d'acord. Però sí que hem de saber mesurar bé les coses. Primer, que l'eficàcia humana no està sempre a proporció dels grans mitjans. L'eficàcia humana, humana, no està sempre a proporció dels grans mitjans. Mira, una cosa, ara es compraré per casa, una mica aquí. Això que ens acaba de presentar ara, on s'havia casat. A Espanya, almenys, hi havia dues sèries més que aquesta de quaderns de coses importants, de fe i crista i secularitat i de salterre. Totes se n'han ensorrat. Comences a fer-ho amb paper coixer, o amb un paper bo, amb un format gran, amb una casa de costa, és molt útil, i et queda molt bé, i al final no hi ha qui ho manti. Això és una cosa ben senzilleta, tot ho plega, t'ho posa a la butxaca, està fet una mica en fram d'això, compleix el que hi ha, que el contingut sigui bo, i apa, endavant. No sempre el gran muntatge fa més eficaç humanament les coses, saber la proporció de les coses. Però és clar, la societat ens demana molt que fem un informe no sé com, que presentem les coses no sé com, aquest tipus, i fàcilment hi caiem a la trampa. Potser sí que valdria allò de la saviesa africana, que molts hem repetit aquests últims anys, allò de molta gent petita, molts llocs petits, farà moltes coses petites que canviaran el món. Molta gent petita, en llocs petits, amb coses petites que canviaran el món. L'altre dia vaig rebre d'un company jesuïta, jove, que està estudiant fora d'Espanya, que ha estat ara una temporada a l'Àfrica, i explicava el següent, diu, he estat 2 mesos per conèixer un xic més la situació del país on havia estat abans en un suburbi de Tanzània i ara ha estat a l'Àfrica, a Niger, a Kènia, a un suburbi d'allà, diu. I he estat a aprendre d'aquesta raça de germans experimentats en l'escola del sofriment. He anat a fer allà, a aprendre de l'escola del sofriment. M'he passejat pels seus carrers, he cantat les seves cançons, m'he ficat dins les seves cases. A vegades et donava la sensació que res canviaria. La impotència semblava poder desanimar a qualsevol. I acaba amb multiparagraf. Però l'esperança, puc dir-ho, l'he descobert en un infant arrencat del poder del carrer a qui un jesuïta amic meu va concedir una beca d'estudis i molts anys després, amb doctorat inclòs, regalava ell mateix tantes altres beques a infants semblants a ell amb el seu sou de professor. Perquè molts d'aquests van a París, van a Londres i ara tornen al seu país, eh? Si trobes una bona plaça allà, en la seva carrera, ja n'hi tornen. M'he adonat que tornem a partir de la visió triomfalista. Subratllo. M'he adonat que tornem a partir de la visió triomfalista quan exigim observar una clara millora en l'entorn. Volem resultats, volem eficàcia. Tanmateix, encara que no es transformi el barri, encara que no es transformi el barri, per un de sol, el que tens al davant, tot val la pena. Per un de sol, el que tens al davant, tot val la pena. No és potser aquesta la dinàmica de l'Evangeli, la d'aquest infant?
una llavor de mostassa que creix i que es fa enorme. El valor del petit, del que és petit, de la persona petita, dels projectes també petits que realment toquen allò que s'ha de tocar. Finalment, el real que no és quantificable. Hi ha coses que són quantificables. Mireu, de no sé quants nens que hi havia al carrer, n'hem escolaritzat 70. Perfecte, m'escolaritzem quants nens. Amb la situació de l'atur hem aconseguit disminuir l'atur i que hi hagi X persones més que tenen feina. Quantificable. S'ha aconseguit a tal país cessar la guerra. Quantificable, ja no hi ha guerra. En el nostre centre social, doncs donem tants menjars al dia. Quantificable. Però és quantificable l'alegria? És quantificable la pau? És quantificable l'amistat? És quantificable sentir-se persona? És quantificable la felicitat? Hi ha coses que són reals, no són somnis, són reals. Però el que passa que no són quantificables. Però són reals, eh? I estan passant. I se beneficia gent. I canvien coses. Però no són quantificables aquestes coses que canvien. La Conxi, una noia que havia estat diverses vegades a la presó, que malauradament fa un any ha mort ja, això. Doncs aquesta noia, doncs nosaltres fèiem allà la coordinadora contra la marginació, de tant en tant fèiem unes sortides uns caps de setmana amb expressos, persones col·laboradores, etc. I me'n recordo que aquesta vegada vam anar a Can Bellvitge, allà a Girona, d'això. Bé, va ser un cap de setmana de molt jaleo i ball i veure i viure, hi havia tota mena de persones. Recordo que després m'articula, la presa que deia, ah sí, el dia més feliç de mi vida. Que era senzill, eh? Una casa de colònies, el dia m'has ferit de mi vida. Una noia que tot ha sigut patacades a la seva vida. I llavors, aquí ha passat alguna cosa. Fa uns anys, quan la guerra de l'Iraq, hi ha una experiència que la tinc molt palpable, que estàvem al carrer, no sé si va ser un milió de persones, no sé si una cosa, diu, però evidentment tots sabien que hi hauria guerra, eh? Ja s'havia venit. Però aquest milió de persones aquí, allà va passar alguna cosa. Una experiència de solidaritat, de sentir-se en comunió, de veure tots una mateixa vivència de solidaritat i de comunió amb els altres. Aquí ha passat alguna cosa, aquí passa alguna cosa. Hi ha un teòleg africà que parla de la globalització de la solidaritat. Hi ha la globalització de la superficialitat, que s'ha parlat de la indiferència que ha parlat el papa actual, no? Però hi ha també la globalització de la solidaritat. Han patit de quants llocs diferents som aquí. I si anem sumant altres grups que no som aquí i que ens coneixem, no som aquí. I si anem dirant, hi ha alguna cosa que passa també, que hi ha en el món també una major sensibilitat. Hi ha guerres, evident, però hi ha cosa que està passant, que hi ha un plus d'humanitat que creix també, que creix. I he estat diverses vegades al xat fent conferències, cursos, i recordo que un any, en conferència, vaig comptar que havia estat en contacte amb persones de 17 països diferents. El xat, un dels països així, econòmicament, serien més desgraciats, de menys recursos, més clar. Hi havia gent espanyols, francesos, belgues, nord-americans, de Sri Lanka, de Vietnam, del Japó, del Líban, 17 països vaig comptar. I països d'on eren explotadors. Però hi havia gent solidària allà, de tres països, que s'havia. Són realitats que existeixen, existeixen aquesta cosa. Per tant, valorar molt la importància de les coses que són reals, que realment passen, encara que no són quantificables. Quin resultat? En el camp nostre de la marginació, que fem molts de presos, preses, nois i noies del carrer, gent sense sostre i tot plegat, els resultats quantificables no són gran cosa, però quantes persones són persones, és a dir, persones a la seva vida. En el nostre treball, moltes coses tenen processos molt pacients i lents, que sembla que no passa res, però sense aquests processos pacients i lents, aquella obra no qualla, aquest projecte no es consolida, allò no s'acaba realitzant. Saber estar al costat de les persones és tan important. Com que aquí hi ha moltes dones, un piropo per les dones. Hi ha el company jesuït a Xèrcoles, que us deu sonar, que és molt imaginatiu, que diu, mira, pots enviar un amic que està malalt,
I vaig jo, que sóc un home, i el vaig a veure una tarda. Hola, què tal, com estàs? Estàs bé? Sí, bé, mal, malament, per això estic aquell llit, no? Però ja tenen, no, tinc totes les medicines. Que necessita que te faci alguna cosa? No, perquè ja la meva dona ja s'ha encarregat, això. Vols una... Però en tot cas, mira, ja tornaré demà, ja trucaré, tornaré. I va una amiga a veure, escolta, que et fa falta alguna cosa? Diu, no necessites res, doncs mira, estaré amb tu una estona. La diferència. Passa alguna cosa o no passa alguna cosa? Allò que és real, però que no és quantificable. No li he portat cap medicina, ni he arreglat cap problema, ni he fet res, però alguna cosa ha passat. S'ha sentit més estimat, s'ha sentit més persona, ha estat més per ell. Jo porto ara ja molta estona parlant i d'una patologia que més de 40 minuts no sap, escoltar, per tant, el que podríem fer és una cosa, o bé, si us sembla, i potser aquesta màquina que està aquí ara la millor no pot aturar-se, dialogar una miqueta o fer un tall de 5 minuts, que és el que jo faig a vegades, 5 minutets, però 5 minuts, Sí, no és això. Ara, si voleu, mentre preguntar alguna cosa o fer alguna intervenció, enriquiríeu també les coses que he anat dient abans de passar a la segona part. Aviam, com que d'aquestes coses en sabeu tots, perquè parlo de coses que més o menys les vivim d'una forma o altra, no? Si voleu, doncs, afegir-hi alguna cosa... Mira, hi ha una cosa que observo anant pel carrer. És que hi ha molta... solidaritat anònima. O sigui, vas veient en el metro, en el bus, moltes escenes de solidaritat o d'amistat. Penso que val la pena valorar-les, perquè si fem un balanç global de pessimista, perquè hi ha raons, però hi ha molta cosa. Des de la persona que veient content la pinta que respon a la seva edat et deixa lloc molt fàcilment o t'ho ofereix, que això passa molt sovint. Això passa molt sovint i ens ofereix perquè moltes vegades no ho necessites. I coses d'aquestes, no sé, mil detalls, que t'espera l'ascensor perquè t'espera molt. Hi ha moltes coses que si les quantifiques, la solidaritat anònima que hi és. Va, sí que... No, jo només volia comentar, encara que no en part positiva, del que és, però me'n recordo d'una frase de la Margaret Thatcher que deia allò que ens representava i el pas dels terços, un altre terç, un terç, no val la pena, no? És a dir, aquesta centra política sembla ser el poder dominant, no? I que realment el nostre posicionament és en els antípodes del poder, com que ser militar internacional, això, no? És molt fort. Abans es diu, que fa temps que estic dient que tant econòmicament com políticament hem de canviar de paradigma, perquè si no això no tirarà endavant. I a mi m'has donat molta llum ara a dir la política compassiva. És a dir, en el moment en què aconseguissi, potser el canvi de paradigma hauria de ser aquest, no? O sigui, estic reflexionant sobre el que tu has dit, no? És a dir, el dia que el Fons Monetari que tu deies, el president del govern, sigui quin sigui, arribessin a ser compassius, realment aquest seria el canvi de paradigma que realment necessitaríem, no? Perquè de vegades volem concretar-ho en dir, home, amb moviments d'intercanvi, amb moviments sense lucre, cooperatives, i tal, bueno, sí, molt bé, això seria potser l'eina al final, no? Però al principi ha d'haver-hi què informa aquesta, no? I potser sí. I m'ha donat llum això de la compassió amb els polítics i amb els economistes. A mí me ha gustado mucho la frase de que lo contrario de la interioridad de las circunstancias dice mucho del trabajo de los que estamos aquí. Muy buena frase. Sí, a mí con Cambras, no era eso de que deies de la Bepierda, que no soy un home d'acció sinó un home de passió, no? I pensava en l'accent de... que digués, potser per desgastes que estem aquí com tenim facilitat en acabar
com una mica de retards, no? O acabar el curs, no? Pensem en juny, juliol i, bueno, i no hi ha res que, no? O, bueno, o sí, però que és fàcil que estiguem com psicològicament així desgastats. Però que precisament aquesta passió és la que ens porta a desgastar-nos, però també és la que ens porta a viure com amb tremenda alegria qualsevol petit avenç, no? Que, no, que és el no quantificable, no? Que, és, doncs, que és aquest vincle, que és aquesta relació humana. Molt bé, gràcies. Anem seguint, no sé. Bé, doncs ara ens miraríem més nosaltres mateixos, ja també ens miràvem perquè no ens podem separar nosaltres dels altres, però miràvem més els destinataris, ara algunes coses sobre la nostra situació. Deia una primera cosa, aquest pas del jo al nosaltres, però no oblidant del nosaltres al jo. La primera part, què vol dir? Doncs bé, no? Que el que fem en els nostres centres, en les nostres associacions, en els nostres projectes, és una cosa dins d'un projecte comú. A l'administració, a aquelles classes, en aquell taller, en aquell voluntariat, etc. No vaig a fer simplement allò que jo sé fer i que se'm demana, sinó que estic col·laborant a una obra conjunta. És a dir, l'antídot del individualisme. Jo vaig molt bé, la meva guerra, molt que no, vaig fer el meu treball, la meva cosa, eh? Per tant, una primera cosa és l'objectivitat. Però no basta pensar-ho, sinó sentir-se col·laborador, col·laboradora, solidàries d'aquesta realitat. M'hi sento, no només ho sé. I és on aquí afectaria una miqueta també això. M'afecta el que fan les altres persones. Que no vagi bé a la classe d'aquell altre que està fent això. De que aquí és una mica de reforç perquè, és clar, hem de portar les coses professionalment, però ja sabem que això no és la, la Siemens, que es marca i a tal hora s'ha acabat. Bueno, aquí ha passat una cosa que ens hi hem de posar tots, o totes, uns i altres, en l'assumpte. Per tant, em sento jo col·laborador o col·laboradora d'aquesta acció. I, per tant, evitar fer la meva obra. Jo aquí faré la meva obra. Aquí hi ha una cosa, que com a director, o no, simplement en aquest camp meu, una cosa, per cert, que això ho podran continuar, i qui ho podrà continuar? Podrà continuar com tu, algú. Vigilar molt amb això, eh? Sempre de l'hi amb nosaltres. No sóc jo sol, que faig una cosa molt bona i molt ben feta, la faig, eh? Però és part d'un conjunt, i m'afecta allò dels altres, i he de pensar en el futur, també en el futur, eh? Perquè és que ho continuaràs. És que ja em faig les coses. Però escolta, hi haurà gent que pugui dedicar les hores que hi dediques tu extra amb una cosa que s'aguanta d'aquesta forma tan artificial. I s'hauria d'anar veient que això tingués continuïtat. I per tant, aquí, de tot, del jo al nosaltres. Veure molt més des de la cosa del conjunt. Però també del nosaltres al jo. És a dir, la comunitat és comunicació. I també separació. Ningú em substitueix a mi. La meva responsabilitat no les pot assumir ningú, l'he d'assumir jo. I per tant, tota comunicació és comunitat i separació. És separació, he de saber jo. No puc dependre dels altres en allò que he de fer jo. Despreocupar-me del comú. I a vegades passa això, que som persones una mica dependents. És que... Qui se n'encarrega d'això? O tots, no? Tots ens encarreguem. És a dir, hi ha una preocupació concreta d'una persona encarregada, però hi ha coses que m'han d'afectar també a mi. I no sóc una persona excessivament dependent. Si no hi ha ningú que ho diu, no ho faig. Si no hi ha una persona que arrenca, jo no segueixo. Aquesta... I és un dels punts que a mi em sembla que carregar amb la pròpia responsabilitat dins d'aquesta és important. Perquè a vegades hi ha el perill que com que anem a fer algunes persones en plan de voluntariat, altres hi ha més contractades però voluntariat allà, quan em vaig allà, faig i deixo que la cosa vagi seguint. I això sí que és important, sentir-me part del conjunt, però també assumir la meva realitat, no depenent del que em diguin, del que es fa, de si funciona millor o no l'altre, etc. Aquí és un camp que segurament seria interessant que els grups hi penséssim una mica. En aquest doble joc, del jo al nosaltres, i de nosaltres el jo. Que a vegades no solament és l'origen en els nostres grups de que les coses no funcionin prou bé,
sinó que a vegades és el lloc també de les petites picabaralles que es donen en entitats molt bones. Quantes energies es perden amb associacions fetes per persones molt bones amb objectius preciosos. I amb les picabaralles internes, uns mals entesos, un no assumir les pròpies responsabilitats, un pensar que ja ho faran els altres, que al final ja ens fem. I quina pena, amb tan bona voluntat i tantes energies que s'hi han dedicat, i tan maco com és el projecte. Saber jugar bé del jo al nosaltres, que m'afecta allò, però també del nosaltres al jo, a la meva independència, a la meva realitat, que depèn de mi i només de mi. Segona cosa seria la professionalitat. Fer les coses professionalment. És a dir, hi ha les persones que tenen uns estudis preparades, propis, pel que s'està fent, però moltes persones no tant. Això. I aleshores hi ha el perill de que amb la bona voluntat i la generositat pensem que ho arreglarem tot. Hi havia un pensador antic que deia: a molts ha enganyat la bona voluntat. A molts ha enganyat la bona voluntat. Sí. La bona voluntat és preciosa, però no vol dir que amb la bona voluntat això funcioni bé. I és que ja m'hi dedico molt. No, però no ho fas prou bé. I a vegades en aquest camp hi ha aquesta que volem cobrir, la falta de competència que necessita, amb la bona voluntat, amb l'entrega que ja hi poso, i es poden fer. Ara, quan parlo de professionalitat, parlo d'una professionalitat proporcionada al que estem fent. Una cosa és la pròpia dels especialistes, diríem, aquesta persona és professor o professora, bueno, ha de tenir la seva llicència, el seu títol, i ha d'estar preparada. Aquesta persona és sociòloga i està ben preparada en sociologia pel que ha de fer, o sap la preparació d'economia o de comptabilitat pel que ha de fer, o és una bona educadora, o una bona administradora. Hi ha unes competències que ja estan reglades, hi ha unes que estan reglades, i aquestes no presenten tanta dificultat. Presenten la dificultat d'estar al dia i de fer-ho després bé. Però hi ha la professionalitat, diríem, més de tipus voluntari. Que jo em poso a fer una cosa que no està preparada. Per exemple, visites a les presons. Col·laborar en el banc d'aliments o en una botiga solidària. Treballar pels carrers. Bueno, aquí no dic que s'hagi de treure un carnet, però sí que hi ha unes savieses que ens les hem de treballar. Ens les hem de treballar una mica. Recordo que fa uns anys, a Bellvitge, no sé si s'ha fet fer, em sembla que era el grup de Roda Aventura, vam fer com una mena de cursets per les visites a les presons. Quan vas a visitar les presons, no sap saber una miqueta del que suposa, els diversos graus de presó, els permisos, la recessió jurídica, la problemàtica de la persona que entra i allà, que no t'enganxin amb una ingenuïtat que pots caure, una sèrie de coses. Qui diu que el banc d'aliments, bueno, ara que s'han organitzat el grup, em sembla que a Bellvitge ho teniu molt ben organitzat, ja corre, ja s'ha fet una cosa seriosa en diverses entitats, però també va haver-hi unes reunions de dir, escolta'm, aquí no hem d'anar a repartir bosses de menjar, sinó saber una mica com s'atenen les persones, com es preveu la cosa, etc. O sigui que hi ha un grau de professionalització que em sembla que s'ha de tenir molt corrent, perquè a vegades paquem per falta de professionalitat, amb molt bona voluntat i amb molta generositat. I ara, si em permeteu, suposat la importància que dona la professionalització, ara una mica amb humor diria: i vigilar els experts. Ja, és important, és important. L'expert o experta que ho complica tot. L'expert o experta que es mort amb una burocràcia inacabable de papers i d'informes. L'expert o experta que en sap molt des del despatx i que fa anys que no toca. Me recordo una vegada, en plan de la medicina, home, aquesta persona que està tan greu i tal, aquella persona que és aquell que t'ha dit, diu, si fa temps que no toca un malalt, escriu llibres per no tocar un malalt. Per tant, relativitzar el món dels experts en aquest sentit que deia de la salut sofisticat. Una vegada explicava un economista que en una d'aquestes escoles d'economia que valora molt els números, les gràfiques, les proporcions, les estadístiques, etc., va fer una conferència que va omplir tota la paret de números, de fórmules, de gràfics, i resultat, hi ha pobres. Què va ser el resultat d'aquesta pissarra? Hi ha pobres. Gràcies. Vigilar els experts, en aquest sentit. Però en canvi sí, una altra cosa que seria la formació permanent. Amb
tots els camps, i en aquest sí que és important. Formació permanent és això que estem fent ara aquí. Formació permanent són reunions periòdiques, que no són coses especials. Però fixeu-vos que subratllo la paraula permanent. Avui dia es parla d'anys sabàtics, de reciclatges i de formació permanent. Anys sabàtics és una temporada. Reciclatges són unes coses que es fan amb uns inputs de cursets, etc. Però la formació permanent, com el seu nombre indica, és permanente, no és intermitente. Què vol dir? Que habitualment, a través d'una trobada setmanal, d'una reflexió d'això, anem a controlar la permanent, que no fer tantes coses, sinó objectivar el que fem, el que anem a fer, habitualment. Després vindran inputs de formació, temps de sabàtics o el que sigui, però aquesta formació permanent és important. Per tant, veieu, no parlo de coses de l'altre món, sinó de la cosa habitual, però tenir-les ben previstes aquestes coses. Que és aquell moment en què es destapen problemes, es comparteixen preocupacions, s'il·luminen projectes, s'avaluen coses, etc. I ens sentim més units i anem a millorar la cosa. Seria professionalment. I finalment seria un altre aspecte, que és èticament. O sigui, deia, una actuació que sigui, jo amb l'altre, no? Una actuació que sigui professional i una actuació que sigui ètica. En alguna ciutat d'Itàlia hi havia un mausoleu on hi estava enterrat un cardenal i van posar-hi un epitafi i deia: aquí es troba el cardenal de la Rovere. A la seva vida va fer el bé i va fer el mal. El bé el va fer malament, però el mal el va fer bé. El trist és sobretot la primera part, que el bé a vegades el fa malament. El mal ja s'espavilen per fer-lo bé, i a vegades els surt malament, com veiem per l'experiència d'això. Però no sé on és fer el bé bé, no fer el bé malament. El bé ben fet. I aleshores pensem que els nostres centres, les nostres institucions, les nostres ONGs, les nostres obres, pues, han de tenir una sèrie de coses que són indefinides. Però, per exemple, el respecte a les persones. El respecte bé a les persones per les quals treballem i amb les quals treballem. Vigilem el no manipular. Amb tal que surti bé aquesta persona, amb susgallada, no li han preguntat, no han tingut el què, s'han cregut una cosa però n'han fet una altra. Però creieu que us digui una cosa, que passa, com que parlo jo com a cristià en aquest moment, a l'església es menteix molt, molta mentida. Mentit? Escolta, però si això no és veritat, això que l'han dit, això no ha passat, això ho van fer, la mentida. No funcionava a base de decepció de persones. Aquesta, com que es l'han recomanada, com que és parenta de no sé qui, com que havia estat a no sé aquell lloc. Decepció de persones. La prepotència. Com que aquesta persona té un bon títol, com que aquesta persona té una facilitat de paraula, com que té un caràcter fort, com que té la seva ambició. La justícia. La justícia. Mireu, va haver-hi un jesuïta molt notable, que és molt poc conegut i m'agrada més citar-lo perquè té un nom ben complicadet, Oswald Neil Breuning. Era un economista, a vegades vols que hi ha la pissarra, però aquí no hi ha lloc, i no ve d'aquí. Aquest senyor era economista, professor de Frankfurt, va morir als 100 i escaig d'anys, un home que havia, com que va viure tants anys fins a finals del segle passat, d'això, havia sigut assessor del papa Pius XI, havia intervenit en diverses encícliques papals, va ser assessor de cancellers alemans, de ministres alemans, va intervenir en diversos reis de la República Federal Alemana, d'això. Aquest senyor parlava als empresaris, als sindicalistes, als bisbes, d'això. I els bisbes els deia: si voleu predicar la justícia, comenceu a practicar la justícia a l'església. Els empresaris els deien, i els sindicalistes els deien el seu, no?
quan va fer els 106 anys, van fer uns homenatges, expresidents de la República Federal Alemana, excancillers, però no era això. Un home que també confirmaria dels petits, un home que es va conèixer poc perquè era un home d'investigació i d'estudi, que ara el que feia. I els diumenges anava a dir missa al orfanatrofi, nens orfes, els petits. Era el seu cap, això, els petits. Ell que tenia el frugro. Però ho serrallo per lo de la justícia. Per exemple, una cosa en el nostre centre, la justícia dels nostres contractes, i la fidelitat dels contractes laborals. La justícia amb la fama de les persones. Les persones. És important. Un altre aspecte, no aprofitar-se de viure èticament. Jo estic allà, però és que a la llarga és que això serà, em servirà o pel meu currículum, o per pujar, per això, en general, el que domina això, perquè en general moltes de les coses que fem nosaltres no serveixen pel currículum, gaire. No pensem, perquè a mi una cosa que em va impressionar en el xat és que un metge va allà i s'hi passa 2 anys i naturalment un metge que ha estat al xat no li serveix per res el seu currículum, no ha estat al xat, eh? Si hagués estat a Califòrnia o a la Mayo, aquest sí que li serviria, però no li servirà gaire. Però vaja, a vegades també hi ha la persona que li serveix una miqueta aquest tipus de cosa. Seria aquest aspecte èticament, funcionar. Per tant, 3 coses, com veieu, ben senzilles, però que són importants. Aquest sentit de comunió o solidaritat, saber passar del jo al nosaltres, del nosaltres al jo. En segon lloc, la professionalitat en els seus nivells diferents, de coses de més competència, de coses més senzilles, de voluntariat. I finalment, el funcionament ètic de les nostres entitats. Amb això, afegiria alguna cosa del que anomeno jo el factor cristià. Tot el que hem dit, cristianament és assumible, però no serà que sigui cristianament. I a les nostres associacions estem al voltant de la Companyia de Jesús, però no necessàriament les persones que col·laborem són cristianes totes, es troben amb la comunitat de fe, però realment és interessant saber quin és l'àmbit, ja que hi ha la Companyia de Jesús, en el qual es viu el projecte del sector social. Jo diria 3 coses, i una mica ho parlaria des de mi mateix. Perquè, com a cristià, estic ficat en aquest lío, estic ficat en aquesta acció social. Doncs mireu, perquè Jesús és una amistat contagiosa de solidaritat. Perquè Jesús és una amistat contagiosa de solidaritat. En la meva vida, Jesús té molta importància. Jesús l'he tractat de conèixer, tracto d'estimar-lo. És una persona viva que el tracto de seguir i el contacte amb Jesús m'obre més i més a una cosa que ja, com a persona humana, he de sentir la solidaritat, però encara m'hi obre més en aquesta realitat, que ja és humana, que no és específica del cristianisme, però sí que ell m'hi obre, i segurament que dona com un cert matís a coses que faig. El John Sobrino, parlant de precisament del que aporta el cristianisme a l'acció social, a l'acció política, deia coses com aquestes, diu. También en la acción política se necesita el espíritu de Jesús. També és interessant. Y en aquellas áreas que más tienen que ver con lo político como tal, el bien común. ¿Por qué? Para superar la tentación del dogmatismo. Nosaltres tenim la veritat. No, no, això hi ha diverses interpretacions d'aquesta situació econòmica o aquesta situació política. El partit cristià, aquest era el partit cristià, ja ho veurem. Se necesita la búsqueda de la paz aun en medio de la necesaria lucha. Lluitar i buscar la pau al mateix temps. Buscar la pau encara que suposi lluitar. Sin hacer de la violencia una mística, ni depositar en ella toda la confianza para resolver los problemas objetivos. Se necesitan entrañas de misericordia para no relativizar desproporcionadamente el dolor del pueblo y reducirlo a necesario coste social. És clar, com que les coses passen, en les ondes, home, no, que hi ha gent que pateix de debò, i això és realment una cosa que m'afecta. Para no cerrar futuro al enemigo. Ja està, aquí, pum, elimino les persones. No? Potser hem de fer tasca de reconciliació, potser, al mateix temps. Amb aquesta persona ja hem tallat, i no, no, no. I que trist és, que passa a les nostres associacions. Aquella persona se n'ha anat, va haver-hi un conflicte, i ja l'hem perdut de vista. O aquell conflicte no l'hem tractat prou bé. L'enemigo, l'enemigo són les dificultats.
para no ahogar la difícil posibilidad de perdón y de reconciliación, etcétera, etcétera. I en un altre lloc, encara insisteix, i diu: quien realmente se sabe amado por Dios, mejor amará a mi hermano. Per mi Déu i Jesús és com una mena de foc. Jo t'estimo per Jesús, no t'estimo per tu. Però resulta que visc una realitat que encara em fa estimar més. I no és que perquè Jesús em digui que t'he d'estimar, no, home, si és ser humà, és humà. El contacte amb Jesús m'obre molt més a la teva realitat, em fa més sensible i m'obre més a aquesta realitat. És a dir, en aquest sentit seria una primera cosa. O sigui, l'experiència de Jesús com una mena de contagi, no? Segon, cara a l'acció, Jesús és com un horitzó utòpic. Seguiu-me. Estimeu com jo he estimat. Déu-n'hi-do, un horitzó. Estimeu com jo he estimat. Ningú estima com aquella persona que dona la vida pels altres. Estàs veient un horitzó. Un horitzó que al mateix temps mobilitza, perquè no és una idea, sinó una persona. I això que deia Jesús em va provocar un horitzó que mobilitza. I tercer, i això és molt important, resulta que m'interpel·la. Quan veig l'Evangeli i llegeixo Jesús, i veig que jo amb l'Evangeli ho faig molt pitjor que aquella persona que diu que és no creient i que diu que no sé què és això, realment em sento interpel·lat. I em diu, bueno, aviam si despertes una mica, eh? O sigui que l'Evangeli i la relació amb Jesús em desvella. És un horitzó, és una realitat que em mobilitza i al mateix temps que m'interpel·la i no em deixa dormir. I finalment, cara als altres, aquesta vivència crec que fa una cosa. Venir perquè què hi som? A mi a vegades em fa pensar, què hi fan, per exemple, cristianes i cristians que han anat com a missioneres i missioners i encara hi són al Japó, que tenen religió, que no necessita molts una ajuda especial perquè l'economia ja moltes vegades tenen revoltes. Què hi fan allà? Doncs mira, molt senzillament, viure l'estil de Jesús que ofereix llum i sal, i s'ha acabat. Viure l'estil de Jesús. I l'estil de Jesús és una realitat que il·lumina. Home, hi ha aspectes de la vida que no sé. Jo no, aquí no predico, no tracto de batejar, no tracto de que t'apuntis a lo meu, però sí que és interessant aportar aquesta llum de Jesús i aquesta sal, que és un estil de vida que hi ha poc. I naturalment, al Japó, com als Estats Units i tot arreu, hi ha una quantitat d'injustícies i dels immigrants trepitjats, les persones que estan a la presó, coreans i sud-americans, i una quantitat de coses als quals també pots ajudar. Però en el seu seria aquesta realitat. Per tant, seria el factor humà.